Bona tarda a tothom. Jo abans de començar el que sí que volia agrair sincerament el reconeixement a l'ICS, sobretot en aquestes èpoques de dificultat que tots estem vivint, que segueixi promocionant la recerca és encomiable. Per tant, moltes gràcies a l'ICS com a primer comentari. Com a segon, per mi era molt interessant poder fer un agraïment directe al Cap Lamin. Jo dic que el Cap Lamin és el meu col·le, la meva escola, per dir-ho d'alguna manera, on em vaig formar, on vaig acabar la residència, doncs l'any 90, i on he portat a terme tota la recerca clínica bàsicament al llarg de tots aquests 20-21 anys. No? Portava aquí una foto, sí, molt bé. En concret, volia agrair a tot l'equip del Cap Lamin, i especialment el doctor Mariano de la Figuera, que ja no hi és des de fa 3 anys, doncs hem perdut un primer espàs a l'ICS i ha marxat fora de l'ICS, però perquè és l'ànima de molts dels estudis o del disseny d'alguns d'aquests estudis que després presentaré. Som molta colla, o som més, perquè hi ha hagut 25 anys de promocions una rere l'altra de residents que han anat sortint de l'escola. I sí, per mi el Cap Lamin és l'escola, per dir-ho d'alguna manera, l'Institut, i valgui la redundància, l'Institut és l'IDIAP Jordi Gol. Aquí vull agrair especialment doncs, el suport metodològic, el suport en finançament en alguns aspectes i personalment a la seva gerent, a la doctora Concha Violant, doncs, la fe a vegades gairebé cega en alguns projectes, per tant, moltes gràcies, Concha. I paral·lelament també volia agrair a la USR de Barcelona i al seu cap, el doctor Miguel Ángel Muñoz, doncs, haver-me acompanyat en algunes trifulgues d'aquestes de recerca al llarg dels temps. Moltes gràcies també. Finalment, acabar també agraint al Departament de Medicina de la Universitat de Barcelona, del que sóc professor associat, doncs, que no ha estat a vegades força útil moltes vegades el poder comptar amb la seva logística, sobretot amb alguns aspectes de recerca més complexos, multicèntrics. I em pensava que s'acabava aquí la presentació, deia això és ràpid, però no, perquè em van dir, no, ara has d'explicar tot el que has fet durant tots aquests 20 anys, cosa que no és fàcil de fer, sobretot, però és interessant fer una retrospectiva del que has fet aquest temps. No? I clar, per ordenar-me una mica, com tenim costum de fer moltes vegades quan envies un article en una revista, doncs demanen les paraules clau, 3 mínim, 6 màxim, i em sortien a mi 5 paraules clau, que serien les que jo he apuntat. Hi hauria una paraula clau, una línia longitudinal, que és la hipertensió, i després una part en la qual hem fet més èmfasi en la mesura convencional i no convencional, és a dir, ambulatòria de pressió arterial per mapa de 24 hores al llarg de tot aquest temps. Hem treballat bastant també en l'electro en el pacient hipertens en concret, i me n'he adonat, que no ho havia vist, no tenia jo present, que molts dels estudis que hem fet al llarg d'aquest temps tenen en compte una cosa que és la variabilitat clínica. Allò que apreníem quan estudiàvem que les medicines no són matemàtiques és veritat, és a dir, hem vist quina és la variabilitat de l'electrocardiograma, la variabilitat de l'índex turmell-braç, la reproductibilitat de la mapa, tot aquest tipus de coses, vist que ens ha interessat anar veient. Naturalment, tot això no ho puc presentar ni ho presentaré aquí, sinó que he triat alguns aspectes que m'han semblat més interessants per poder-ho recordar, i seguirem una mica l'ordre de presentació. Primer ens centrem en la mesura clínica, la convencional, la de tota la vida, la consulta, i amb algunes preguntes. No entraré tampoc en el disseny dels estudis per no fer-ho massa carregós, però els pacients es prenen la pressió arterial a casa, els prenem nosaltres la pressió arterial a les consultes, però i si el pren el propi pacient, què passa a la consulta? La idea era organitzar una mena de despatx on el pacient es prengués automàticament la pressió amb un tensiòmetre automàtic i que això ens agilitzés una miqueta la sobrepressió assistencial que a vegades patim. Teníem la idea de que efectivament el pacient, quan es prengués ell mateix la pressió arterial a la consulta, això sortirien pressions millors. Doncs no. Més altes, sortien més altes. La pressió arterial, quan se la prenia el pacient, això no ho explico, però està creuat a l'atzar, i sortien més altes, excepte quan de les 3 lectures l'eliminàvem la primera. Per tant, si alguna vegada muntem un espai al Cap Lamin perquè els pacients s'automesurin la pressió arterial i ho hem de fer igual que nosaltres, els farem fer 3 lectures i només mirarem la segona i la tercera. Això és exactament igual que la mesura de la pressió arterial que pren el metge a la consulta amb esfigma de mercuri o bé amb el mateix tensiòmetre automàtic. I si seguim avançant, una altra de les preguntes així de mesura clínica,
Sabeu que l'OMS propugnava la mesura de la pressió arterial a l'avantbraç del pacient obès sense gaire evidència sobre això en les seves guies dels anys 80, per exemple, i es feien escoltar els sorolls de Korotkov a la radial, cosa molt difícil. Bueno, es pot mesurar a l'avantbraç d'un pacient obès mòrbid la pressió arterial? Doncs probablement tampoc. La pressió arterial a l'avantbraç, com és lògic i és fisiològic que hagi de ser així, la sistòlica serà més alta com més distal és del cor, i per tant hi havia unes diferències d'uns 5 mil·límetres de mercuri, i si mirem aquí els gràfics de Blanalman, la correlació no és específicament bona, i per tant allò que dèiem no ho fem mai. A l'obès li hem de mesurar la pressió arterial al braç, amb els braçals d'obesos, tot i que és cert que els tensiòmetres automàtics actuals estan mal dissenyats pels grans obesos, sobretot per aquests braços que són més cònics, no? I que donen errors repetidament. Més preguntes. Una altra pregunta, que també, i perquè hem d'esperar un minut entre lectura i lectura, això era així quan hi havia les esfigmomanòmetres de mercuri, que com sabeu en aquests moments no es fan servir, però una normativa europea de mediambiental. Cal, amb els tensiòmetres actuals i validats, esperar el minut o no cal? Podem anar més de pressa. Doncs ho vam mirar, eren 150 pacients, un estudi creuat, i miràvem totes les opcions possibles, doncs al revés del que ens esperàvem. Quan esperàvem un minut en condicions basals, el pacient havia estat assegut 5 minuts, en sedestació, etc., ben fet, ens sortia una diferència d'un mil·límetre de mercuri, que pensem que, tot i ser significativa des del punt de vista estadístic, clínicament no és rellevant, i que per tant segurament no caldria repetir, no caldria repetir o esperar el minut. Aquí, clar, és una mostra que té limitacions, però ara aquí la nostra propera pregunta és, i en la gent més gran, en la gent més arterioscleròtica, en la gent de més de 70 anys, per exemple, que té més rigidesa arterial i que l'artèria, després de comprimir-la, costa més que torni a agafar la seva estructura bàsica? No ho sabem, i és una cosa que mirarem en el futur. I la prevalència d'hipotensió ortostàtica, no la gent gran, sinó els més grans, la gent més gran de 80 anys que físicament està bé i que n'hi ha molta, quina és la prevalència? I quina és la definició més correcta? La prevalència és considerable, és d'un 36%, en això és una mostra de 176 pacients majors de 80 anys, però clar, penseu que la definició acadèmica del que diu els llibres és que la hipertensió ortostàtica es mesura el minut 1, el minut 3 i el minut 5, no el minut 0, que és el que detecta una prevalència més important i és el que es pot associar a caigudes, especialment a la nit, quan un s'aixeca de pressa, no? El que proposàvem amb això és el canvi una mica de la definició d'hipotensió ortostàtica, i en comptes de mantenir el minut o els dos minuts o els tres minuts, mesurar-la immediatament, en el moment de la mesura, que és el que fem actualment en la gent gran. Immediatament, mesura ara que és automàtic, és ràpid i fàcil de fer. 36%, la major part d'aquesta gent no té sintomatologia perquè hi ha conviscut tota la vida i està acostumada amb això, no ho manifesten. Però és una dada a considerar com a mesura clínica. Hem treballat en altres aspectes de mesura clínica, però no els tocaré. I passem a la mesura ambulatòria, és a dir, la pressió de 24 hores, en concret en MAPA. Hem treballat bastant en hipertensió de bata blanca, aquí tenim algunes mostres de prevalença, amb una mostra de 6.000 pacients no tractats, una altra de 12.000 tractats, i les prevalences varien naturalment segons els criteris definitoris, en aquest cas un de més restrictiu o un de menys restrictiu, entre el 15 i el 30% aproximadament. I quina és la foto de l'hipertens de bata blanca? Doncs és una foto bastant inespecífica, com podeu comprovar, d'una dona obesa, de més de 55 anys, amb pressions arterials sistòliques més elevades a la consulta, tan inespecífica que no ens permet endevinar a qui li hem de posar una MAPA i a qui no. I quan preguntem als metges la pregunta aquesta, creu que el seu pacient té una hipertensió de bata blanca i després posem la MAPA? Aquesta pregunta té una baixa sensibilitat, una baixa especificitat, és a dir, que en definitiva no som capaços d'endevinar quins dels nostres pacients són hipertensos de bata blanca amb la informació que tenim en aquests moments. D'aquí que estem totalment d'acord amb la proposta que fan les guies NICE d'aquest any, per exemple, on ja incorporen de rutina la mesura ambulatòria de la pressió arterial a tots els hipertensos mal controlats, a tots, en el seu algoritme inicial. Naturalment, amb MAPA això no és possible, però entre la combinació d'AMPA-MAPA sí que ho és i té el seu interès. Una altra pregunta que ens fèiem, no seria millor, en comptes de fer servir el període diurn, fer servir el període de 24 hores, que incorpora la nit, que és una variable predictora i potentíssima d'esdeveniments cardiovasculars, la pressió arterial nocturna,
que minimitza biaixos de mala classificació. Els pacients a vegades diuen que han anat a dormir en una hora i perquè els fa vergonya, i en comptes de dir que han anat a dormir a les 8, diuen que han anat a dormir a les 12. No? I classifiques malament els pacients. Doncs, no seria millor fer servir períodes de 24 hores? Nosaltres pensem que sí. I aquí vam fer també una estimació, aquesta mostra de 6.000 pacients no tractats, de quin és el punt de tall que prediu millor el 135-85, però de 24 hores. Seria restar-li 3, en aquest cas, 132-82, i si estàs més acostumat a fer servir el punt de 130-80 diurn, el que millor prediu, és, curiosament, també restant-li 3, és una cosa mnemotècnica, el punt de 24 hores que millor prediu seria el 127-77. Si mirem el risc, una altra cosa que també jo crec que hem de millorar, observem que els hipertensos de bata blanca, encara que els classifiquem de manera molt estricta, segueix havent-hi un 18% de pacients d'alt o molt alt risc cardiovascular. A vegades tenim la concepció que l'hipertens de bata blanca és un hipertens, bueno, que quasi que no és hipertens, no és cert. Hi ha una proporció considerable que tenen un risc, un 18%, més o menys. Però el fumut d'això és que les taules de risc no serveixen gaire per classificar els hipertensos de bata blanca, perquè encara són taules de risc basades en la pressió arterial clínica. I aquí sí que hi ha una part de feina molt important, és a dir, elaborar taules de risc basades en pressió ambulatòria. Això sí que seria molt interessant, perquè com veureu després, les classificacions dels pacients varien d'una banda a l'altra. No? Per tant, què va pres en hipertensió de bata blanca? Que és prevalent, que és impredictible, que hi ha una proporció considerable de pacients que tenen un risc cardiovascular, que és millor fer servir períodes de 24 hores ja que en disposem. I canviant de tema, un altre dels temes que hem treballat, si aquesta és la hipertensió clínica aïllada o de bata blanca, és l'emmascarada, que en la nostra sèrie, que té biaixos de selecció, naturalment, però és un 36%, és a dir, un 36% dels pacients que tenem que presumiblement estan ben controlats a la consulta, no ho estan quan els fas una mapa, sobretot en l'àmbit laboral. Aquests pacients que tenen algun tipus de feina, que a les hores que estan treballant estan hipertensos, i que després, quan venen a la consulta, estan bé, i quan es fan un AMP a casa, també. És a dir, que un 36%, aquest estudi l'hem reproduït ara recentment, publicat fa poc, amb una mostra més elevada de pacients, de 1.500 pacients, i ens sortia encara una miqueta més. Tots aquests estudis, naturalment, tenen biaixos, però no és... no deixa de ser cridaner aquestes prevalències tan elevades, i d'aquí amb una miqueta l'interès de mesurar la pressió ambulatòria segurament en molts més dels pacients hipertensos, tal com diuen les guies GNAIS, que fem actualment. Un altre estudi interessant, jo crec, perquè qui ho conegui potser és l'únic en aquests moments, són una distribució de la pressió ambulatòria de 12.000, en aquest cas, pacients diabètics hipertensos simultàniament, on aquí observem una hipertensió de bata blanca d'un 33%, que quadra, però en canvi, curiosament, aquí la hipertensió emmascarada és menys. Per tant, com sabeu, la hipertensió emmascarada al llarg dels temps i dels estudis ha anat oscil·lant entre un 5% de la base de dades cardiorisc, en aquest cas del registre de la CELELA de MAPA, fins a prevalències més elevades que arriben a ratllar el 50%. Són dades a seguir treballant. Hem mirat també la pressió arterial nocturna, com és la nit, els famosos DIPER i no DIPER. DIPER són els pacients que redueixen de manera significativa un 10% la pressió arterial a la nit i que tenen menys esdeveniments, i els no DIPER són els que mantenen o fins i tot riser, augmenten la pressió arterial a la nit. Veiem que aproximadament un 50% és la distribució de DIPER, no DIPER. El que passa que aquesta classificació, almenys jo personalment soc una mica crític, tot i que té evidència prospectiva, perquè segons la nostra experiència és poc reproduïble. És a dir, si fem una mapa a un pacient i li repetim una vegada més allò que dèiem de la variabilitat clínica, el que és DIPER en una mapa és no DIPER a l'altra mapa. Per tant, això fa que aquesta tendència actual que hi ha de potser no parlar tant de pacients DIPER, no DIPER, sinó en valor absolut parlar ja de pressió arterial o d'hipertensió nocturna, superior a 120-70 a la nit, potser té més sentit en aquests moments. En aquests moments estem treballant amb una mostra de 1.000 normotensos, però de veritat, és a dir, normotensos a la consulta i normotensos per mapa, per establir quina és la curva de normalitat de la pressió arterial nocturna en el normotens i poder tenir una base on seguir treballant. També hem mirat a la mapa i el risc. Aquest és un prospectiu de 6 anys de 250 hipertensos que van tenir una sèrie d'esdeveniments i als quals se'ls practicava una mapa inicial, basal,
una vegada més confirmem que un bon control ambulatori de pressió arterial és un protector d'esdeveniment cardiovascular i que el mal control s'associa a esdeveniments cardiovasculars. Especialment, és a dir, el pitjor que li podia passar a un hipertens és tenir una mapa de mal control i a més una pressió del pols de 24 hores elevada, que fins i tot a vegades prediu més i tot que el tabac el risc d'esdeveniment cardiovascular. Per tant, seria el pitjor. El nostre punt de tall que ens surt és un de 68. Com sabeu, la pressió del pols és la pressió diferencial, la resta entre sistòlica i diastòlica, que té molta evidència epidemiològica des del Framingham, però que té poca evidència en mapa, és a dir, pressions de 24 hores, amb totes les registres que hi ha hagut al llarg del temps. Si canviem una mica de tema, en aquest cas passem a l'electro, una cosa que ens obsessiona una mica és la reproductibilitat de l'electro, i això ho hem mirat en concret amb el segment terminal, però en concret en l'hipertròfia ventricular esquerra, els criteris de Sokolov clàssics o els de Cornell. Doncs repetíem l'electro en el mateix pacient, amb el mateix electrocardiògraf, separat una mitjana de 5 dies, màxim 10 dies, no passar d'aquí. Dos lectures cegues per dos lectors, sense saber el que llegíem, 834 lectures, comprovaven que la nostra variabilitat era correctíssima, però que en canvi la reproductibilitat d'aquests valors d'hipertròfia ventricular esquerra és baixa. Un 40% tenien mala reproductibilitat. És a dir que quan fem un electro hi ha un tipus de pacient, a nosaltres ens surt que és el pacient més gran amb menys arteriosclerosi i amb pressions amb voltatges més elevats, aquest tipus de pacient segurament li hauríem de repetir un altre electro, sobretot si dubtes. El que fem a la pressió arterial, que és repetir moltes vegades i fer una mitjana, en algunes situacions seria interessant fer-ho també en els criteris d'hipertròfia ventricular esquerra. Perquè un 40% pensem que és bastant. Què pot haver influït? Doncs segurament la posició dels electrodes, segurament la transmissió elèctrica de la pell d'un dia per altre, la humitat, la postura. El mateix cor és dinàmic, no és una cosa estàtica. És a dir, segurament hi ha canvis que hem de tenir en compte i per tenir-ho en ment. I sí que ens fa il·lusió poder presentar jo diria que és l'estrella de la mina, que és el MinaCor, que és una cohort que vam iniciar l'any 92, on es va fer una visita basal i un electro que es va codificar pel COI de Minnesota en el seu moment. Vam fer un tall el 98 i avui presentaré també alguna petita dada molt inicial, perquè encara no tenim més informació d'ara, 19 anys després, que ha passat amb aquests pacients. Què hem après d'aquesta cohort? Hem après que l'alteració electrocardiogràfica més prevalent del pacient hipertens no és l'hipertròfia ventricular esquerra, sinó que són els canvis específics del segment STT. Tes planes negatives i fàsiques inferiors a un mil·límetre, a precordials, infranavegacions de l'ST a precordials, ones tens negatives a OVL, això és el més prevalent, que no té més significat i que moltes vegades no hi prenem cura, no sabem ben bé. Què més hem après? Que aquests canvis no apareixen fins al segon any. D'aquí, això és una cosa que s'ha anat traslladant a les guies, també a la pròpia guia de l'ICS, no cal fer un electrocardiograma cada any al pacient hipertens que té un electrobasal normal, podries esperar 2 anys, en general, i naturalment individualitzant, perquè veiem que és quan apareixen. I en quina edat apareixen? Doncs el que apareix tota la patologia cardiovascular, cap als 55 és quan es dispara tot, i on apareixen de manera més prevalent els canvis electrocardiogràfics del pacient hipertens. I una cosa també interessant, a què s'associaven aquestes alteracions específiques del segment terminal? Al mal control durant el seguiment. És a dir, aquells pacients que han tingut permanentment pressions arterials elevades, aquests pacients comencen a tenir alteracions electrocardiogràfiques específiques que ens interessava veure quin impacte podien tenir en la morbimortalitat cardiovascular. Tenim a la mina des de fa 25 anys un registre de mortalitat, jo diria que molt rigorós, que es tanca en tots els casos d'èxitus un per un i es discuteixen en sessió des de fa 25 anys. És a dir que en aquest cas comptem d'una informació jo crec que molt més acurada que alguna vegada que els propis certificats mèdics. I què observem, i això ho dic com a primícia en aquest cas, doncs que efectivament aquests canvis inespecífics que no sabem gaire què fer-ne quan els trobem en l'electro del pacient hipertens, doncs prediuen morbimortalitat cardiovascular de manera potent. Ens falta analitzar moltes més dades de manera independent, però que això és interessant.
Què podria voler dir això? Doncs que igual que considerem l'hipertròfia ventricular esquerra una lesió d'òrgan diana, hauríem de començar a pensar en aquests canvis inespecífics com a lesió d'òrgan diana. Hauria d'aparèixer a les guies com a lesió d'òrgan diana aquests canvis inespecífics del segment STT. Aquesta seria una miqueta l'aportació en aquests moments d'aquesta cohort que seguim i que ha tingut, he de dir, d'aquests 350, unes 70 pèrdues. Presento finalment alguns estudis col·laterals en els quals hem col·laborat amb mi, per exemple aquest és el Predimed que tots vosaltres m'imagino que coneixeu o la gran majoria, en el qual vaig poder participar inicialment, especialment en el disseny i també en la inclusió de pacients i en alguns estudis, on observem que el Predimed és un assaig clínic a tres branques, morbi i mortalitat, o una branca se'l suplementa amb oli d'oliva verge extra, que se li subministra als pacients, o una altra branca fruits secs i altra branca pràctica clínica habitual. Observem que en els pacients que tenen suplements d'oli d'oliva verge extra, doncs tenen la pressió arterial més ben controlada als 3 mesos dels primers 1.000 pacients. Això ho van publicar el 2006 en Monanals, i el mateix pels fruits secs, ajustant per la resta de variables. No ho he portat aquí, però el mateix passa amb el perfil lipídic, que es millora significativament, i el mateix passa amb el perfil hidrocarbonat. El Predimed s'ha acabat ara i es publicarà, jo crec, en una revista d'elevadíssim impacte, m'imagino que a finals del 2012 tots els esdeveniments s'estan analitzant en aquests moments perquè és un morbi mortalitat. Però, com sabeu, s'han anat publicant altres estudis paral·lels, subestudis del Predimed, un dels quals, per exemple, demostra una cosa que ja se sabia, perquè hi ha molts estudis que ho veuen, però aquí també ho hem vist, els làctics descremats baixen la pressió arterial, això no se sap ben bé quin és el mecanisme, però és així, no només els iogurts, tots els làctics descremats en general disminueixen la pressió arterial, i d'altres estudis. Un dels més interessants, probablement, és el que en aquests moments hem validat i tenim a disposició un instrument de mesura de dieta mediterrània, una escala de 14 punts que permet quantificar la dieta mediterrània que fa una persona i que després podrem validar amb la morbi mortalitat del gran estudi del Predimed quan arribi el moment. Seguint amb els temes diversos, l'altre és el de deteriorament cognitiu, que hi havíem treballat fa molts anys al principi, que només porto un estudi aquí. Aquest és la prevalència de deteriorament cognitiu, aquest és una mostra de 1.500 pacients majors de 60 anys, aquí se'ls passava el mini-mental, ajustat la puntuació, ajustada especialment per al nivell d'educació, i trobam una prevalència d'un 12%, és un mostreig sistemàtic, però les variables que s'hi associen són esperables, l'edat, a més edat, més deteriorament, l'antecedent d'ictus, el Parkinson, curiosament el tremolor essencial, no sabem ben bé per què, o l'ansietat sí, perquè el pacient més ansiós contesta pitjor els tests, és possible, no? Però el que és interessant és que una vegada més el bon control tensional i sobretot el bon compliment terapèutic s'associa a menys deteriorament cognitiu, cosa també interessant. I després hem treballat, per posar també una petita mostra del que és en l'índex turmell-braç, en la mesura de la pressió arterial també en el turmell i la detecció d'arteriopatia perifèrica, i una de les curiositats que teníem era veure si amb el tensiòmetre habitual electrònic podíem en el turmell mirar la pressió arterial i calcular l'índex turmell-braç i comparar-ho amb el Doppler clàssic. Doncs no, ja veieu que aquest gràfic de Blanalman és dolent, no ho podem fer, no està especialment dissenyat per això i no ho fem, seguim fent el Doppler. Però sabeu que en aquests moments, des de fa un any, un parell d'anys, hi ha aparells oscil·lomètrics validats ja per les societats internacionals que mesuren simultàniament a braç i turmell de pressió arterial i calculen automàticament l'índex turmell-braç. Aquests aparells, el que hem volgut mirar, ara que disposàvem d'una manera molt estàndard de fixar l'error de l'observador amb aquest aparell, en dos dies diferents, amb una mostra de pacients, miràvem si l'índex turmell-braç és reproduïble, doncs tampoc, i això sí que és preocupant, perquè ajustant per l'aparell, ajustant per l'equip de mesura, per tot el possible, ens surt que l'índex turmell-braç no és reproduïble. Bé, això ara hem de veure què passa aquí, per què és amb el que estem treballant en aquests moments. Serà com la pressió arterial que s'ha de prendre moltes vegades? Hem de fer la mitjana de diversos índex turmell-braç? És en determinats punts, és, per exemple, no podem dir amb aquesta eina, és en la frontera de la classificació? Ho sabem, tot això hi estem en aquests moments encara treballant. I acabo doncs amb les paraules clau, les 5 paraules clau, que tot i ser paraules clau de passat són també paraules clau de futur. Tenim idees en aquest
aspecte, sobretot en mapa de 24 hores, en el cap la mina vam començar a posar l'any 89, és a dir, que tenim una sèrie de 1.800 pacients amb dades de mortalitat i seguits durant tot aquest temps, que esperem anar puguent, amb temps, quan puguem, anar publicant en aquest aspecte i descobrint aspectes que no han estat suficientment avaluats a tan llarg termini. Fins a 10 anys hi ha evidència, sobretot d'hipertensió de bata blanca. Més enllà de 10 anys no hi ha gaire cosa, volem mirar aquest aspecte. I volia acabar, doncs, jo crec que agraint també als pacients, molts pacients, que de manera generosa s'han prestat de manera desinteressada a la recerca en aquest aspecte. L'altre dia, curiosament, un dels pacients em preguntava: doctor, no tinc altre estudi ara per a participar? Perquè és així, molts d'aquests pacients són molt agraïts i són conscients de que el que fem no ho fem perquè sí, sinó perquè tenim curiositat per alguna d'aquestes coses. Moltes gràcies a tots.